Bona tarda a tothom. Agrair-vos l'assistència a l'acte de presentació del llibre de Francesc Xavier Riera, Castellbisbal, 2 segles i mig d'estudi demogràfic. A l'acte estava previst l'assistència del regidor Joaquim Sardà, el qual m'ha demanat que faci la presentació en nom seu i de l'alcalde, qui també està aquí. El llibre és la tercera publicació de l'Arxiu Municipal de Castellbisbal, fruit de la convocatòria de les beques de recerca convocats des de l'any 2016. Ja s'han atorgat 5 beques, 3 de les quals amb aquesta han estat publicades. Voldria destacar la importància que des de les institucions públiques es fomenti la recerca amb les ciències humanes. En aquest sentit, aquestes beques de recerca estan demostrant ser instruments potents per tal de conèixer aspectes de la nostra història poc coneguts. En aquest cas, el llibre que us presentem aprofundeix sobre la demografia de Castellbisbal en l'època moderna. Dit d'aquesta forma, semblaria que el llibre està molt allunyat d'una història que vulgui conèixer la societat castellbisbalenca des del segle XVI fins al segle XIX, sinó que només treballa sobre xifres escèptiques. Una lectura, ni que sigui transversal del llibre, ens permet veure que, al contrari, consisteix una aportació valuosa a la denominada microhistòria, és a dir, aquella que se centra no en els grans fets o moments, sinó que vol conèixer la societat, com viuen, com vivien i morien les persones, en aquest cas, a Castellbisbal a l'època moderna. L'estudi posa el focus en la vida diària i en els moments claus de la vida dels nostres avantpassats, permetent conèixer l'esperança de vida, la realitat, la mortalitat infantil i aspectes rellevants i poc coneguts com persones amb altes capacitats, dones que assumien el repte social de ser mares solteres, la immigració o morts per assassinats. L'estudi, ara publicat, posa en evidència la potencialitat de la demografia històrica com a disciplina de les ciències humanes, amb entitat pròpia i potencialitat per generar un ampli coneixement de la història local. Per presentar aquest llibre, vull agrair, en nom de l'alcalde i meu, la participació de Francesc Xavier Riera Hernández, doctor per la Universitat de Barcelona, autor del llibre. Ha dut a terme tasques d'arqueòleg i es va doctorar cum laude amb una tesi sobre Ferran II i la relació amb la Generalitat baix medieval. Entre d'altres recerques, n'ha fet sobre la Guerra de Successió. Actualment imparteix classes a la Universitat de Barcelona, a més d'altres activitats professionals. Benvingut. També el senyor Valentí Gual Vilà, doctor per la Universitat de Barcelona, professor titulat a la Universitat de Barcelona, especialista en demografia i història moderna. És una de les persones més destacades especialitzades en demografia al nostre país. Les seves recerques han tingut un focus important, tot i que no exclusiu, en la demografia d'època moderna a la Conca de Barberà. També ha participat en altres obres com Una història d'Andorra o ha investigat i publicat sobre el monestir de Poblet. Molt benvingut també. Ramon Masdeu Tamens, doctor per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en història moderna i demografia. Destaca la seva recerca sobre demografia al Baix Llobregat, per la qual cosa el seu coneixement aprofundit ens permet situar el cas de Castellbisbal en un entorn més ampli. I abans de passar la paraula als ponents, m'agradaria agrair també a l'Arxiu Històric Diocesà de Sant Feliu la seva disposició per la consulta dels fons parroquials de Sant Vicenç de Castellbisbal. I ara sí, passo la paraula al doctor Gual. Bé, molt bona tarda. El que els voldria presentar seria breument què és la demografia, en què consisteix, donar unes idees generals sobre les línies d'aprofitament que té investigar en aquest camp. La demografia és l'estudi de les poblacions i la històrica en el passat, en el pretèrit. Està íntimament relacionada amb la genealogia, o pot estar. I per aquesta banda és per on podríem donar unes
idees essencials al respecte. Hi ha dos grans sistemes, dos grans mètodes de conèixer la realitat històrica de les localitats en el passat. En aquest cas, per exemple, Castellbisbal, que és la que ens ocupa avui i la que s'ha manifestat en aquesta esplèndida publicació. Un és l'anomenat sistema de recompte numèric o anònim, que passa per comptar el nombre de baptismes, de defuncions, de matrimonis de cada any al llarg de tot el periple, de tot el recorregut dels llibres. I s'hi poden afegir les llibretes de compliment pasqual, us en veurem una mostra, i també els registres de confirmacions. Baptismes, defuncions, matrimonis, compliment pasqual, confirmacions, 5 llibres. Aquests famosos 5 llibres són de redacció obligatòria des de 1563, 1563, que va ser l'any en què es va acabar el Concili de Trento, el cònclave que va organitzar l'Església catòlica, apostòlica i aleshores més que mai romana per parar els peus a la reforma protestant. En una de les darreres sessions d'aquest concili va quedar estipulat que totes les parròquies de la cristiandat, els rectors, havien d'anotar aquestes cerimònies que els acabo d'indicar. Dissortadament, molts llibres no ens han arribat. S'han perdut per motius molt diversos. I, en conseqüència, cada parròquia pot ser estudiada en funció de la documentació que hagi pervingut. Han de tenir present, perquè avui vivim en un món totalment diferent, que eren còpies úniques. És a dir, que la pèrdua d'un llibre, posem per cas de baptismes de 1581 a 1605 de la parròquia X, Y o Z, vol dir que aquells baptismes mai podran ser coneguts per cap altra banda. El llibre que avui es presenta i que en conseqüència després es desplegarà l'explicació del seu contingut, no em pertoca ni ho he de fer jo, està basat fonamentalment en aquest mètode de recompte numèric. Hi ha un altre sistema, conegut com el mètode francès, probablement perquè l'altre és l'anglès, tenint en compte l'amistat entre els dos estats, no? És el sistema de reconstrucció de famílies. La reconstrucció de famílies és, en poques paraules, una genealogia universal. És a dir, no fer l'arbre genealògic d'un cognom o de dos, o dels que interessen, sinó agafar totes les partides de baptisme, de defunció, de matrimoni, les confirmacions, àduc, el compliment pasqual, i anar anotant-ho tot. Dia, mes, any, els 3, els 4 noms de l'infant batejat, el nom i el cognom del pare, el nom i el cognom, si és que hi és, de la mare, els oficis, i a partir d'aquí bastir unes fitxes de família que porten informació molt important sobre els mateixos aspectes que consent el primer mètode: natalitat, mortalitat, fecunditat. En el recompte numèric també es pot atènyer la fecunditat, tot i que d'una manera no tan afinada com amb la reconstrucció de famílies. A partir de l'any 1871, a tot aquest immens bagatge documental s'hi afegeix el registre civil, conservat al jutjat de pau dels municipis. Però recordin, 1563-1871.
no diguin el doctor Gual o aquell que va venir a parlar aquell dia. Ens va dir que això començava en 1563, sí, en el millor dels casos. En el millor dels casos. I bé, se n'han perdut, se n'han cremat, se n'han robat, han estat expoliats, han estat destruïts expressament. I no només quan la onada del 36, sinó també amb anterioritat a les guerres napoleòniques, a la guerra de successió, a la guerra dels segadors, a les 3 carlinades del segle XIX, hi ha registres que han patit extraordinàriament. No és el cas de Castellbisbal, que té alguna sèrie que podria ser millor, però que, en general, presenten un grau d'aprofitament molt elevat. I aquí ja ho veuen, això és la demografia considerada globalment. Molts cops, i amb això concloc, per dir algú control de temps, no doncs és perillós, si no porteu control de temps, un es pensa que és dir quants habitants hi havia a Castellbisbal a l'any X, a l'any Y, a l'any Z. Mirin, això, per començar, i ens en parlaran després, és molt difícil de respondre, perquè el primer cens de població fet amb mètodes estadístics moderns és de l'any 1857, o sigui, de mitjan segle XIX. Amb anterioritat a aquesta data, el que tenim són censos, a destacar el de Floridablanca de 1787, o el de Campo Florido, o els censos inicials del segle XVIII, i abans aquests censos, de fiabilitat no excessivament alta, hi ha els fogatges. Els fogatges eren relacions de cases, de focs. O sigui, es considerava que en cada casa s'hi feia foc. Hi havia una llar de foc. Aleshores, el fogatge indica el nombre i els nom i cognom dels caps de casa de Castellbisbal en quines dates? Doncs 1553, 1515, 1496-97, 1378... Ara bé, pensaran, i concloc, i per què no es poden saber el nombre d'habitants? Perquè el que tenim són els caps de casa, però ignorem quin és el coeficient multiplicador o conversor per dir, doncs, 20 focs o 21 o 35 corresponen a 80-100 habitants. Perquè el nombre de gent que vivia per casa canvia moltíssim dintre d'una mateixa localitat, depèn de si són lloc de poblament dispers, de poblament concentrat, de si es tracta d'un mas, de si es tracta d'un individu solitari, de si és la ciutat de Barcelona, de si és Castellbisbal, de si és Rocafort de Queralt, en honor al meu poble, depèn de moltes i moltes qüestions. I, per tant, es fa difícil de dir, doncs, si teniu 21 focs, multipliqueu per 4 i tindreu un nombre d'habitants. Multipliqueu per 5 i tindreu un nombre d'habitants. Només es pot atènyer una aproximació. Tot aquest univers, tot aquest món fascinant de la demografia, que va molt més enllà d'un any i una xifra, que dona molts aspectes, moltes maneres d'entendre la realitat, de comprendre-la, de mirar de viatjar cap a aquell lloc ignot i remot que és el passat, doncs venen explicades en aquest llibre. A més, ho podran llegir en un dels pròlegs, l'altre ha estat escrit per l'amic, el doctor Masdeu, un immens especialista en demografia històrica. Ho va redactar i va fer l'estudi l'autor amb unes condicions personals i familiars extraordinàriament difícils. S'ha de tenir present que els investigadors, els historiadors, som abans que res persones que no vivim en bombolles aïllades i que determinades situacions fan que tot es compliqui extraordinàriament i fins a extrems, vaja, insospitats. No cal precisar més,
però sí que vull deixar constància el meu reconeixement cap al doctor Riera, perquè no és el mateix redactar unes pàgines i abans haver investigat en un arxiu en unes condicions de normalitat que en unes altres no de normalitat, sinó realment molt complicades. Gràcies per la seva atenció i, si ho consideren oportú, intervendré amb posterioritat. Ara retorno el micròfon, la paraula i tot plegat. Gràcies, doctor Gual. Passo ara el torn de paraula al doctor Masdeu. Hola, bona tarda a tothom. Vull començar amb dos agraïments. El primer a l'autor, el Xavier Riera, per haver confiat en mi com a expert, així posat entre cometes, en demografia històrica, i el segon a l'Ajuntament de Castellbisbal per haver-me convidat a la presentació del llibre, que en els temps que corren és un petit miracle que puguem ser tots aquí. Se m'ha demanat que contextualitzi la demografia de Castellbisbal en l'àmbit de les dues comarques que l'envolten, el Vallès Occidental, a la qual està adscrit, i el Baix Llobregat per les vinculacions històriques amb algunes parròquies d'aquesta segona comarca, com la pertinença a la baronia de Martorell. Un petit incís, en la ponència de 1931, que preparava la divisió comarcal de Catalunya, a la pregunta a quin indret aneu principalment a Mercat, Castellbisbal va respondre Barcelona, tot i tenir més a prop Martorell, Esparreguera, Terrassa i Sabadell. Aquesta contextualització topa amb un hàndicap important. Així com hi ha un excel·lent estudi sobre la població del Baix Llobregat en l'època dels Àustria, per al Vallès Occidental no disposem de cap treball semblant. Entre altres coses perquè els avatars històrics que comentava el doctor Gual han malmès totalment o parcial els registres sacramentals de poblacions com Sabadell, Montcada, Ripollet o Cerdanyola. I tot i l'esforç de recollida de dades efectuat per Llorenç Ferrer, com dèiem, manca un treball de síntesi per a tota la comarca. Per altra banda, l'excel·lent treball del Xavier Riera abasta fins al primer terç del segle XIX, mentre l'estudi del Baix Llobregat s'acaba 100 anys abans. De manera que farem el que podrem. Vagi per endavant que les relacions humanes, base del comportament demogràfic d'una població, no hi entén de ratlles administratives. En el període estudiat per Xavier Riera, el mercat matrimonial estava directament relacionat amb el cercle o la xarxa de relacions diàries format per l'espai de treball i l'espai de comerç. I aquí un segon incís. Fa un parell d'anys es va publicar un article que presentava els resultats d'un estudi fet a partir de l'anàlisi de milions d'arbres genealògics de poblacions europees i nord-americanes. I una de les conclusions és que fins a la Revolució Industrial els matrimonis es formaven majoritàriament a partir de persones que vivien en un radi d'uns 10 quilòmetres al voltant del lloc de naixement-residència. Dit d'una altra manera, la distància mitjana entre el lloc de naixement o residència dels dos components d'un matrimoni en època moderna era de 10 quilòmetres. Avui en dia 10 quilòmetres és molt poc. A l'època moderna 10 quilòmetres era tota la vida per a una gran part de la població. Hi ha pocs estudis a Catalunya que hagin utilitzat el compàs i no les comarques per analitzar l'origen dels cònjuges en el moment del casament, i tots avalen aquesta conclusió. La preeminència dels procedents de les poblacions limítrofes juntament amb la pròpia població. Els estudis que s'han fet per comarques destaquen la preeminència dels procedents de la mateixa comarca i els que s'han fet per bisbats destaquen la preeminència dels procedents del mateix bisbat. Aquests 10 quilòmetres al voltant de Castellbisbal inclouen tant poblacions del Vallès Occidental com del Baix Llobregat i fins i tot una que pertany a l'Alt Penedès, Gelida. Podeu dir que estem fent una mica de trampa, ja que mesurem sense tenir en compte el relleu. És cert, però a l'època moderna no es mesuraven quilòmetres, que encara no existien, sinó en temps. És a dir, quantes hores calien per anar d'un lloc a un altre. I el límit d'aquest cercle de relació diària
s'establia entre 2 i 3 hores del lloc de residència, ja que en un mateix dia calia anar, tornar i fer el que calgués, treballar, comerciar, festejar, potser tot alhora. Vosaltres mateixos podeu calcular quants quilòmetres es poden recórrer a peu en un parell o 3 d'hores. La trajectòria de la població de Castellbisbal, analitzada per Xavier Riera a partir dels seus registres sacramentals, tot i les limitacions que s'ha trobat, no difereix de la trajectòria de les poblacions que formen el seu entorn més immediat. És absurd o no comparar les dades de Castellbisbal amb les dades de pobles del Pirineu o de les Terres de l'Ebre, ja que els contextos són totalment diferents, tot i que en alguns aspectes demogràfics, sens dubte trobaríem semblances. A principis de l'època moderna, Castellbisbal té similituds amb Abrera, amb Corbera de Llobregat, amb Sant Andreu de la Barca, amb Molins de Rei, el Papiol, Valldoreix o Rubí, parròquies amb pocs focs, menys de 30, i en què l'hàbitat rural dispers és important, si no majoritari. És aquí, doncs, on hem d'anar a buscar els referents de Castellbisbal. Així, el Xavier Riera ha pogut comparar el comportament demogràfic d'aquesta parròquia amb el de parròquies limítrofes com Rubí, Valldoreix o Sant Cugat i d'altres no tan properes com Sant Quirze del Vallès o Sant Manat. Però no desvetllarem aquí els resultats, ja que altrament no llegiríeu el seu llibre. A grans trets, aquest comportament demogràfic no difereix del que trobem en aquestes altres parròquies ni a les parròquies del Baix Llobregat estudiades per Carles Millàs i Xavier Gual. En els segles XVI i XVII, la població es troba sotmesa a recurrents crisis de mortalitat. I posarem com a exemple l'anàlisi anual que van fer aquests dos autors d'aquestes crisis en el Baix Llobregat entre els anys 1752 i 1707. En una mostra força àmplia de 14 parròquies i en el marge temporal d'aquests 136 anys, només hi ha 25 anys en què no hi ha cap crisi de mortalitat a cap de les 14 parròquies. I això no vol dir que no n'hi pogués haver a les restants parròquies del Baix Llobregat, de les quals no s'han conservat els registres sacramentals. I les dades poques i molt fragmentades que tenim per abans de 1572 mostren un panorama idèntic. Són diverses les causes que concorren en aquestes crisis de mortalitat. No tot és la pesta. Hi ha altres malalties contagioses, hi ha anys de males collites, hi ha els efectes del canvi climàtic provocat per la petita edat de gel. En definitiva, cap generació que visqués en els segles XVI i XVII es va escapar d'alguna calamitat o altra. Els primers anys del segle XVIII estan marcats per la Guerra de Successió. Passada aquesta, hi ha una disminució de la mortalitat catastròfica adulta i, per tant, un descens de les crisis de mortalitat. A grans trets, el segle XVIII és de creixement general de la població, però està marcat per una mortalitat infantil, la dels albats, molt elevada. En aquest aspecte, les dades de Castellbisbal no difereixen de les dades de parròquies properes, com podreu veure en les comparatives fetes per Xavier Riera. I si els primers anys del segle XVIII estan marcats per una guerra, els primers anys del segle XIX també estan marcats per un altre enfrontament militar que va derivar en ocupació francesa entre els anys 1812 i 1814. En aquest punt us explicaré una anècdota personal que es va acabar convertint en categòrica. Els meus estudis estan centrats en la parròquia de Sant Just d'Esvern. Fa anys vaig demanar a un company de carrera que revisés el meu treball i es va fixar en què l'any 1812 hi havia un excés de casaments. L'any 1811 foren 6, l'any 1812 31, l'any 1813 foren 5. I em va proposar que revisés el buidatge per si podia haver-hi algun error o alguna circumstància anòmala que no hagués vist. Per exemple, que el rector del moment hagués fugit i al tornar hagués anotat tots seguits casaments dels anys anteriors, que això passava. Vaig seguir el seu consell i vaig tornar a revisar els llibres i les dades extretes. No hi havia cap fugida del rector ni cap circumstància anòmala. Aleshores calia analitzar el context històric, ja que es donava el cas que la gran majoria dels 31 casaments
s'havien celebrat entre els mesos de gener i febrer. Després de 3 anys de guerra, 1812 era el primer any sense enfrontaments militars a Catalunya, que és quan Napoleó annexiona Catalunya a l'imperi francès. I els santjustencs van aprofitar per recuperar els matrimonis perduts en els 3 anys anteriors i especialment en el nefast any de 1809. Un indicador que no es tractava de notacions endarrerides de casaments d'anys anteriors fou que l'any 1814, 2 anys després, el nombre de baptismes més que duplicava la mitjana dels 5 anys anteriors. D'una mitjana de 20 es va passar en un sol any a 45 baptismes. Estava clar, doncs, que els casaments havien estat reals en les dates especificades per a cada un. Després, amb el temps, la recerca de dades de moltes altres parròquies va confirmar que el cas de Sant Just no era únic, sinó que s'havia produït igual a la resta de Catalunya. En algun cas, l'any 1810, com a Abrera o Olesa de Montserrat. En algun cas, l'any 1811, però no n'he trobat cap proper a Castellbisbal. En d'altres casos, l'any 1812, com Valldoreix, Gelida o Sentmenat. I quin any va passar a Castellbisbal ho deixem perquè ho esbrineu vosaltres mateixos. Seguim. L'anècdota de Sant Just es convertia en un fet generalitzat a tot Catalunya i donava pas a una característica demogràfica de l'antic règim. Després d'una crisi de mortalitat adulta, qualsevol, no només derivada d'una guerra com la napoleònica, que trenca matrimonis, la reacció té 3 components: augment del nombre de casaments, augment dels casaments en presència de vidus i vídues i disminució circumstancial de l'edat mitjana dels nuvis al primer casament. I aquesta triple reacció encara ha estat constatada, per exemple, fa només un segle a Barcelona, després de l'epidèmia de grip de 1918. L'anècdota santjustenca encara va seguir amb una fotografia, però hem marxat del tema que ens ocupa. Coneixent tot el seguit de calamitats, per dir-ho d'alguna manera, sofertes en els segles XVI, XVII, XVIII i part del XIX, podríem titllar de miracle que la població augmentés. Tal com explica molt encertadament Xavier Riera, el creixement de la població té 2 components. El creixement perquè hi ha més naixements que defuncions i el creixement per aportació externa de persones, la immigració. És indubtable que a Castellbisbal, al Baix Llobregat i al Vallès Occidental, la població va créixer per la combinació dels 2 components, per un saldo vegetatiu global positiu i per un saldo migratori global també positiu. No tot el territori de Catalunya presenta aquests saldos positius en aquest període. Especialment la zona pirinenca va experimentar pèrdues de població per escassetat de recursos, sobretot a la segona meitat del segle XVIII. En definitiva, fa 60 anys, Jordi Nadal i Pierre Vilar demanaven treballs com aquest del Xavier Riera per conèixer el passat demogràfic de Catalunya. 60 anys després complementa una ja llarga llista de parròquies i poblacions amb un estudi demogràfic rigorós i amb un mèrit important. Es tracta d'una parròquia que encara no havia estudiat ningú. No podem més que animar-lo, si disposa de temps, a seguir el buidatge de dades fins l'any 1936. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, doctor Masdeu. Donem la paraula al doctor Riera. Hola, sí, se sent bé, perfecte. Bueno, no sé si començar pel final, aquest repte que em planteja el doctor Masdeu, però bueno, en tot cas seria molt interessant poder portar-ho a terme, si les condicions, com deia el doctor Gual, en el futur ens ho permeten. Bueno, jo com els meus companys voldria començar agraint a l'Ajuntament de Castellbisbal, a l'Isaac especialment pel recolzament que m'ha donat en tot aquest temps molt complicat, com dèiem abans, molt complicat, ha estat un any aquest 2020-2021 molt complicat per tots. Treballar amb això, la veritat és que és un repte difícil, que ha arribat finalment a bon port. També voldria fer un agraïment, no pot estar avui amb nosaltres, em consta que hagués volgut estar però no ha estat possible perquè està treballant a l'arxivera responsable de l'arxiu de l'Arquebisbat de Sant Feliu, la senyora Leonor Parreu, que també ha estat molt important perquè m'ha donat molt recolzament i m'ha facilitat la feina en tot aquest temps. També voldria tenir en aquest moment un record
per ella. La meva descripció, jo de fet, com ells ja plantejaven, més enllà de parlar de demografia, que la introducció que han fet jo crec que ha estat molt adequada i molt acurada, sobretot per a aquelles persones que no coneixen el que significa i sobretot el que ha estat l'estudi de la demografia en època moderna, un repte, com deia el doctor Gual. Més enllà d'això, jo el que voldria intentar d'una manera distesa és vendre el meu llibre. Jo ara amb vostès el que voldria és vendre el meu llibre. Dividiré la meva exposició en tres parts. En principi els hi parlaré de per què vaig fer aquest estudi, perquè he estudiat aquesta localitat. Jo soc de Barcelona, visc a Barcelona, però m'he sentit, i això sí que ho volia dir públicament, m'he sentit molt proper en aquesta vila perquè jo aquí tinc família i d'alguna manera, si jo estic aquí avui és gràcies a aquesta família de Castellbisbal que un dia, ja fa molts anys, en època de guerra ens va acollir en uns moments molt complicats i això d'alguna manera sempre també ha estat present en la investigació quan m'hi vaig posar, que aquest treball comença d'alguna manera l'any 2006. Quan m'hi vaig posar, ells hi eren, jo volia dedicar aquest treball als meus avantpassats que van passar aquí la guerra. Tenia clar que volia tornar tot allò que havien fet per la família. I en aquest sentit els hi explicaré per què vaig fer aquest estudi. I llavors, ja ho he fet, de fet. En segon lloc, els hi parlaré una mica de les fonts documentals, el que ens presentava el doctor Gual fa un moment. Què és el que hi ha a l'arxiu, què documents, quins llibres figuren en l'arquebisbat de Sant Feliu. I per últim els hi faré una sèrie de reflexions en relació a la investigació i les coses que m'he trobat al llarg de la redacció del llibre, algunes d'elles apuntades també pel doctor Masdeu. Aquest estudi va començar l'any 2006, jo estava estudiant la carrera d'Història a la Universitat de Barcelona, vaig fer una assignatura postdoctoral abans d'iniciar la meva tesi, que com han dit va sobre el rei Ferran el Catòlic i la seva relació amb la Generalitat de Catalunya. Jo en aquell moment havia de fer un treball de demografia, el doctor Gual era el meu professor en aquesta matèria i em va dir que em busqués alguna localitat que pogués d'alguna manera interessar-me. I com deia abans, aquesta vinculació que hi ha amb Castellbisbal em va animar a posar-me en aquell moment en contacte amb el mossèn de la parròquia de Sant Vicenç, en un moment que encara la documentació, com bé deia també el doctor Gual, es trobava en un armariet dintre de l'església, amb unes condicions correctes, però que a mi em feien patir, perquè jo pensava, això qualsevol dia es pot cremar, algú pot entrar aquí i ho pot robar. Això va ser el 2006. En aquell moment, per circumstàncies, no tenia gaire temps per desenvolupar el treball, em vaig centrar en el tema de la natalitat, que dels llibres que hi havia en la parròquia era el que estava més complet. Després els hi concretaré una mica les cronologies. Després ja m'hi vaig posar amb la tesi, vaig deixar el tema i anys després vaig voler contactar amb l'Ajuntament per entregar aquell treball que jo havia fet, centrat només, com dèiem, en la natalitat. Ho explico a la introducció del llibre, arribava fins a l'any 1700. Les conclusions eren força interessants. Apuntàvem la línia del que deia el doctor Masdeu, amb el que havien dit el Jordi Nadal i el Pierre Vilar. Es feia constància que Castellbisbal, després de la Guerra dels Segadors, havia viscut una empenta forta a nivell de natalitat. Semblava que els efectes de la Guerra dels Segadors no havien estat tan importants com podíem pensar, així també com l'epidèmia de 1652, i el poble s'havia recuperat. S'havia recuperat força bé i en pocs anys la demografia, o sigui, el que era la població de la vila, havia crescut. I d'alguna manera aquest interès en intentar anar més enllà del 1700 també va quedar allà, una mica en el calaix esperant un moment millor per posar-m'hi. Va ser ja molt temps després, estic parlant ja ben bé de 10 o 11 anys més tard, cap al 2017, quan vaig pensar en posar-me en contacte amb l'Ajuntament o amb la parròquia i fer arribar aquell treball d'un estudiant universitari postdoctoral. Llavors és quan vaig descobrir que existien les beques de l'Ajuntament. I sobretot va ser l'Isaac que em va animar a presentar-me al concurs. La veritat que la relació va ser fluida, va ser fàcil i en poc temps ens vam posar d'acord.
em vaig presentar i el 2018 em van concedir la beca i gràcies a això vaig poder fer el treball. Aquest treball havia d'haver estat presentat fa un any. L'hauria d'haver acabat abans, però també, com ha dit el doctor Gual, les circumstàncies de la pandèmia ho han complicat tot força. El treball en si han estat quasi ben bé 3 anys, 2 i pico, un any i mig de buidatge de les fonts documentals. Els meus companys ja s'han referit al tema, els meus col·legues. El tema del buidatge documental és, en el món de la demografia, força complicat. Requereix tenir un domini del que és la paleografia. Com deia el doctor Gual, aquests llibres són únics, no podem trobar còpies i aquests llibres estan escrits a mà, moltes vegades per mossens que potser no tenen la cal·ligrafia més adequada. També entremig, com ha dit el doctor Masdeu, ens podem trobar que per circumstàncies, en el cas de Castellbisbal, la Guerra dels Segadors, va passar, no, a la Guerra dels Segadors no, a la Guerra del Francès, el mossèn va haver de marxar i va reprendre el llibre uns anys més tard. No queda clar en la documentació com va continuar mantenint les anotacions dels anys de l'ocupació francesa. Però el que és cert és que a partir d'una determinada data en el llibre apareixen totes aquelles anotacions de 2 anys enrere que no havien quedat anotades. Llavors, en aquest sentit, com deia, això complica la feina, va ser una tasca de ben bé d'any i mig, ja quasi estava acabada. Entremig, també el que tenen aquestes coses de la història, vam trobar un llibre, un dels llibres que s'ha utilitzat per fer aquest treball. El llibre, sí que vull, això també voldria fer menció, seria un llibre d'Òvids, el que a l'època es diu Òvids, que seria el llibre de funcions. Va aparèixer el llibre de 1650 a 1758, era un llibre força interessant perquè coincidia amb aquella cronologia que els hi parlava abans del moment de creixement de baptismes després de la Guerra dels Segadors, però aquell llibre, per desgràcia, estava en molt mal estat. Un cop més em vaig posar en contacte amb l'ISAC, que això també ho vull destacar, i des de l'Ajuntament vaig trobar totes les facilitats per fer-se càrrec de la restauració del llibre. La senyora Parreu de l'arxiu es va posar en contacte amb ell, a partir d'aquí també l'Ajuntament, i es van fer càrrec des del consistori de la rehabilitació d'aquest llibre. Jo crec que comptar amb aquest llibre ha estat important també pel treball. Jo ho volia destacar perquè si no tampoc s'entén tota l'estructura en si del llibre i les conclusions a les que s'arriben. Un cop ja aconseguida tota la documentació, faltava només que aquest llibre estigués restaurat, va arribar la pandèmia. Entremig vaig començar a redactar el llibre, per això ja tenia buidat tot el que era la part de baptismes, tenia buidada la part de matrimonis, em quedava el llibre d'Òvids aquest. Per sort, la part de funcions de 1750 a 1830 ja disposava d'ella, com deia, em faltava només la restauració del llibre. O sigui que l'última part del treball simultàniament es va produir això. Per una banda estava escrivint la primera part del llibre, per una altra part estava esperant el llibre aquest que s'estava restaurant. El llibre va estar ben bé a l'estiu, per sort ja havia acabat el decret d'estat d'alarma i vaig poder, des del setembre cap aquí, complimentar el llibre i gràcies també a que l'Ajuntament em va donar una pròrroga, doncs el vaig poder presentar el mes passat. Això volia explicar-ho també perquè vegin en quines condicions, també ho deia el doctor Gual, treballem els historiadors, que també són persones. Això en relació a per què es va fer l'estudi i ara sí parlo ja de les fonts documentals. Com ha dit el doctor Gual, el tema del Concili de Trento és important. El primer llibre que tenim de la parròquia de Sant Vicenç són una sèrie d'anotacions dels mossens de l'època que estan barrejades. Sobretot trobem òvids, trobem defuncions i trobem natalicis, baptismes, tot barrejat en el mateix llibre. Per poder trobar la primera sèrie de baptismes, la primera sèrie diguem continuada, que arribaria fins a 1830, hem d'anar a 1621. O sigui, disposem aquí a Castellbisbal de tota la sèrie de baptismes que va de 1621 a 1830. Com deia abans, les defuncions només disposàvem d'un llibre, en principi, el que anava des de 1758 a 1830, però gràcies a la restauració del llibre ara també està a disposició dels investigadors i això és una cosa nova que no trobaran en cap llibre més perquè, com deia, disposem d'aquests llibres des de l'estiu. Gràcies a això tenim les defuncions de Castellbisbal des de 1650 a 1830. I per últim, i això és una llàstima,
En aquest apartat tenim, en relació als matrimonis, la documentació que va des de 1757 a 1830. Disposem del llibre de matrimonis de 1757-1830, que és molt interessant i faré una petita reflexió després, perquè ens explica, això també el doctor Masdeu d'alguna manera ho ha avançat, lo important que va ser l'arribada de persones de les localitats veïnes i a vegades no tan veïnes a Castellbisbal. En aquest sentit, el llibre de matrimonis ens demostra que Castellbisbal va ser una localitat de referència que molta gent d'altres contrades de Catalunya va venir a viure aquí, almenys des de mitjans del segle XVIII. Per últim, faig un petit apunt. Els hi ha parlat abans el doctor Gual dels llibres de compliment pasqual. Els llibres de compliment pasqual eren uns llibres que normalment coincidint amb la Pasqua, el mossèn anava passant per les cases, i feia confessar, no? El doctor Gual, si ho dic bé, feia confessar i combregar a tots els membres de la família. En aquest sentit, els llibres de compliment pasqual tenen un avantatge perquè, a diferència dels focs, com ell deia, el foc només apunta això. Hi ha un foc, però un foc, una unitat familiar, diríem ara, però no ens diu quanta gent viu a la vivenda, a l'habitatge. En canvi, els llibres de compliment pasqual ens diuen totes les persones majors d'edat que vivien en aquella casa, en aquella família, en el moment de celebrar la Pasqua. I en aquest sentit, la bona notícia de Castellbisbal és que disposem dels llibres de compliment pasqual, i aquí estan veient una estadística, una taula d'Excel, que no apareix en el llibre, però que al final del mateix està com una anexa. La bona notícia en el cas de Castellbisbal és que tenim els llibres de compliment pasqual des de 1573 fins a 1613. Això també ho apuntava el doctor Masdeu. Disposar de llibres de compliment pasqual en aquesta època tan antiga no és gens habitual. O sigui, en aquest sentit, pel món de la demografia, que Castellbisbal hagi conservat aquests llibres és una bona notícia. Com veuran, ens ho està ensenyant l'Isaac. Aquí no sé si alguns de vostès són familiars dels que vivien en aquells anys, però apareixen els cognoms de les famílies que van viure, que es trobaven a Castellbisbal entre aquells anys. Repeteixo, 1573-1613. Si anem a dalt, aniran veient la suma de les persones. O sigui, si miren a dalt veuran l'any. El número que hi ha sota seria totes les persones majors d'edats que van combregar en aquell moment, en aquell dia pasqual. O sigui, es poden fer una idea aproximadament de la gent adulta. En aquell moment es consideraven adults totes les persones que havien fet la primera comunió. Tots aquells que havien fet la primera comunió se'ls consideraven adults. Llavors, per exemple, poden veure l'any 1606 218 persones majors d'edat, després va baixant una mica, després torna entre 1610 i 1611, torna a créixer. Això té una explicació, en el llibre apareix. I després aquí veuen les columnes estan a les dues bandes, a la banda dreta i a la banda esquerra, la família Alvareda, 9 membres, la família Pedrol o Pedrerol, això el mossèn ho escrivia d'una manera o d'una altra, família Llopart, família Amat, Estàper, Nicolau. Van veient aquí Ribot, també és una de les que més es troben, del Corral, Sant Eugeni. Els llibres de compliment pasqual en aquest sentit són una bona font de documentació. Com deia, la bona notícia, disposem d'elles entre 1573 i 1613, però per desgràcia, a partir d'aquesta data, jo almenys, i en l'arquebisbat no hi ha cap llibre més. Seria molt interessant disposar de les dades dels anys següents. Això, com té la història, no podem dir que en algun dia, i això recordo que també en la conferència que es va donar aquí en relació al segon llibre, jo crec que això que diré ara també es va dir, la història en aquest sentit ens dona sorpreses i no hem de descartar que algun dia apareguin alguns llibres nous, encara que siguin en mal estat, que es puguin recuperar i que ens donin nova informació. Això en relació al que és la documentació.
el tema de les cronologies. No ha estat fàcil fer el llibre, i això també s'apunta a les introduccions que fan els meus companys i jo mateix. Com els deia, per exemple, en el tema del compliment pasqual trobem aquestes dades que són força interessants i molt ajustades, però per desgràcia, com deia abans, en relació als baptismes, la informació concreta i continuada és a partir de 1621. Com veuen, hi ha un salt entre 1613 i 1621. Amb el tema de les defuncions, deia que, tot i el llibre restaurat, estem parlant que les primeres dades són de 1650. Coincideix just al final de la Guerra dels Segadors i l'epidèmia de pesta del 52. Hauria estat molt interessant veure quins efectes va tenir a nivell de mortalitat la guerra dels segadors. O sigui, això també és una llàstima. I el mateix passa amb els matrimonis. No podem acabar de jugar amb tota la documentació perquè, com veuen, està tot molt esglaonat i amb forats entremig. Passo a l'última part, no em voldria estendre gaire. Els hi parlo ara del que han estat, sobretot, les conclusions del treball. Voldria destacar, en primer lloc, el que deia el doctor Masdeu. Una de les coses interessants, jo crec, que té aquest treball és que fins ara la demografia s'havia centrat sobretot en localitats d'una relativa importància, d'una demografia gran. Jo crec que els mestres de la demografia, com deia abans Pierre Vilar o el Jordi Nadal, reclamaven des de fa molt, imaginin-s'hi, dèiem 60 anys, que s'investiguessin localitats més petites. Quan jo vaig fer el meu treball, una de les coses que em va cridar l'atenció també, i jo per això volia tornar, ho ha apuntat el doctor Gual, Castellbisbal justament no destacava pel seu gran tamany. En aquest sentit, per exemple, l'any 1497, el fogatge de l'època deia que el poble, la localitat, tenia 23 focs. Curiosament, el cens de Floridablanca, que també apuntava el doctor Gual, l'any 1787, imaginin-s'hi, havien passat quasi 300 anys, deia que tenia 26 focs. Costava de creure molt, des d'un punt de vista de l'investigador, que en aquest període de temps la localitat només hagués crescut en 3 focs. Més enllà d'això, podíem fer les projeccions que apuntava el doctor Gual. Podíem multiplicar el número de persones que vivien en cada casa, en cada foc, però els números veritablement no quadraven. Això d'alguna manera també feia molt atractiu dedicar-me a l'estudi del que podia haver passat. Llavors, conclusions que vaig treure després de realitzar aquest treball que vull compartir amb vostès i que estan en el llibre, jo crec que són les aportacions que fa la investigació, és que, en primer lloc, la presència, la bibliografia relacionada amb la demografia fins ara que tenia Castellbisbal no anava més enllà de destacar això. 23 focs al segle XV, 26 focs a finals del segle XVIII. El que fem nosaltres és posar en dubte aquestes xifres. El que ens fa pensar és que, evidentment, hi havia més focs i, evidentment, hi havia molta més gent. Això és el que apunten els llibres, sobretot els llibres de baptismes i els llibres de matrimoni apunten en aquesta línia. I en aquest sentit, un dels aspectes que pot ajudar a explicar el per què seria el terme municipal de la localitat. El terme municipal és molt gran, és un dels termes més grans d'aquí del territori. I per això també tenia interès, i ho veuran en el llibre, en el que aparegui un mapa del terme. Perquè jo crec que quan es feien aquests càlculs tant de focs com de població aproximada que tenia Castellbisbal, es feia des del punt de vista que això era una localitat petita, que era un petit nucli al voltant de l'església. Però el que fa veure la documentació és que en els masos que estan repartits per tot el terme municipal, vivia molta gent. Més enllà d'aquestes famílies que han pogut veure aquí en els llibres de compliment pasqual, hi havia molts pagesos que, si no eren del poble, eren de contrades properes, que venien a treballar aquí i que d'alguna manera estaven aquí. Isaac, si vols, posem l'altra pàgina. I això queda molt ben reflexat, sobretot a partir que disposem dels llibres de matrimoni, perquè es veu com
molta gent, no només propera, deia abans, i això també apuntava, ho he dit, el doctor Masdeu, va venir a viure a Castellbisbal. Això ens fa una idea de que les xifres que s'havien plantejat, per exemple, en 1787 es parlava de 200, 250 persones al poble, estaven equivocades, eren molts més. Si puges, sisplau, si vas a dalt de tot, veuran entre 1700, aquestes són dades entre 1750 i 1830, ¿vale? Pues, si analitzem els matrimonis, on es parla de l'origen de cada una de les persones que contraien matrimoni, veuran que en aquest període d'uns 80 anys tenim 46 persones que venen de Papiol, 35 que venen de Rubí, 19 que venen de Terrassa, de Sant Andreu de la Barca 16, Abrera 13, Martorell, Vacarisses. De Barcelona també trobem, algunes, 9 persones, de Sant Feliu. O sigui, imaginin tota la gent que arribava a venir a viure a Castellbisbal. Jo crec que eren atretos, sobretot per la feina que es generaven als masos. També, com ha dit el doctor Gual, aquest treball no pretenia fer una anàlisi de reconstrucció de famílies, però sí que diu, pel que aporta la documentació, podem veure que hi havia molta gent que vivia en els masos de nom d'aquells que han vist vostès en l'altre llistat, o sigui, a Nicolau de Baix, a Pedrerol. Molta de la gent que va venir de fora va viure en aquests masos. Vale? Alguns d'ells fins i tot van morir treballant. O sigui, en el cas dels llibres de defuncions es diuen el pagès tal, que estava treballant aquell dia en el camp i de cop i volta va caure i va morir en el moment. Quan va arribar el mossèn ja no se li va poder donar l'extremunció. Vale? O sigui, això sí que ho volia destacar perquè tenim aquesta falsa idea també potser de que la gent se'n va a buscar feina, a buscar-se el futur a localitats grans i en canvi veiem que també d'altres en un moment donat de localitats més grans o localitats més petites poden trobar el seu futur en llocs com aquest poble, com Castellbisbal. Vale. En aquest sentit, també destacar que les dades, per exemple, dels censos, ho ha dit el doctor Gual, no podem fiar-nos del cens de Florida Blanca de 1787 o els anteriors fets al 1717 al 1719. Les dades que recullen, un cop analitzada la documentació, deixen molt que desitjar. Ell ja ho ha dit, que no eren de fiar. I en aquest sentit, jo crec que també un cop més el terme municipal tenia molt a veure. Pensin que els censos es feien per un tema fiscal, era una manera de la monarquia de controlar, de veure quants habitants hi havia, després de recaptar impostos. I en aquest sentit, el tema de que el terme municipal fos molt gran, molt obert, que hi hagués aquests masos, d'alguna manera també permetia amagar, ocultar part d'aquesta població perquè no fes front a les seves obligacions fiscals. Això d'alguna manera també queda apuntat. El que crida l'atenció també del treball de la investigació és, i ja és el que dèiem abans, en època moderna constantment es van produint períodes de crisi. I en aquest sentit, les guerres, les epidèmies afecten d'una manera clau el que és la demografia. En el cas de Castellbisbal crida molt l'atenció, i jo crec que entra el tema també de la gent que arriba de fora, la ràpida recuperació. Aquella ràpida recuperació de què parlava abans, després de 1652, de la Guerra dels Segadors, es torna a produir després de la Guerra de Successió i es torna a produir un cop més després de la Guerra del Francès. I en aquest sentit, i en la línia del que apuntava el doctor Masdeu, jo vull destacar, i jo crec que és una de les coses que cal destacar sempre en relació a la història de Castellbisbal, i em consta que s'està fent un estudi pel professor Casals, cal destacar l'empremta, la gran marca que va deixar la vila a la Guerra del Francès. La Guerra del Francès va produir una mortalitat incomparable en relació a tot el que havia passat abans, a qualsevol guerra anterior, a qualsevol epidèmia anterior, però de la mateixa manera que passa en el teu cas, la recuperació és molt ràpida. Dèiem això, i apuntava aquestes dues causes. Després de la guerra, també passa el 1652, però després de la guerra es produeixen molts baptismes i això està relacionat, en el cas de la Guerra del Francès, perquè tenim la documentació, hi ha molts matrimonis. Ens trobem fins i tot dones que queden vídues al mes d'abril i al mes d'octubre ja s'estan casant. O sigui que hi ha com un interès
el que té la persona humana, les ganes aquestes de tirar endavant, de sobreviure, de conservar l'entorn, sigui les propietats, sigui la família, el benestar dels fills. Sí que veus un interès de recuperar la normalitat, de garantir-se el futur. Això està molt clar, sobretot després de la guerra del francès. Una altra conclusió del llibre és que les xifres de la població de la vila al voltant del segle del 18 al 19 són més altes del que fins ara havia publicat la bibliografia. La bibliografia en matèria demogràfica, potser perquè feia aquest càlcul de multiplicar focs per persones, estava amb 250, 300 persones al voltant del segle XIX. I a partir sobretot del que acaben de veure, de tota la gent que ve de fora i després del creixement de la natalitat, apuntem que són entre 400 o potser més. La qüestió, com deia, és que després de la guerra del francès la vila es recupera molt ràpidament, arribarà cap al final de l'estudi, cap a 1830, estan en unes condicions immillorables per créixer. O sigui, entra en el segle XIX, tot i la guerra, amb molta força. Quedaria, com deia el doctor Masdeu, investigar com van anar les coses després. I voldria acabar apuntant una sèrie d'exemples o de detalls que també aporta el món de la demografia, que va més enllà del que deia el doctor Gual dels números. Jo vaig voler, a l'última part del llibre, incloure alguns exemples de com vivia la gent d'aquí de Castellbisbal en aquella època. En aquest sentit, si miren el llibre trobaran, i en això també hi ha imatges, exemples de baptismes, de funcions, de matrimonis, de com vivia la gent, de l'important que era Castellbisbal com a zona de comunicació. Es parla de robatoris, de comerciants que van cap a Barcelona i en un moment donat. He volgut fer aquesta microhistòria, he volgut explicar casos concrets. Això, una persona que anava pel camí, aquí a prop del poble, i alguns bandolers l'ataquen i el maten. Una família de Barcelona, per exemple, també recordo ara que l'any 1697 tornaven a casa seva i els francesos havien assetjat la ciutat i s'havien hagut de quedar aquí al poble i entremig, esperant que acabés el setge, la seva filla va néixer a Castellbisbal. Després hi ha un cas curiós, també, ho apuntava el doctor Gual, crec que ha sortit una dona que va tenir un fill en pecat, no estava casada, va tenir un fill, i tot i així el mossèn de l'època, això era cap a 1820, just a l'època del trienni liberal, tot i així, fent una gran excepció, perquè això a la documentació no es troba, va batejar el nen. O sigui, la mare no estava casada i tot i així va batejar el nen. També hi ha una imatge, per exemple, es va fer una cerimònia, es va fer un funeral per la mort del rei Carles III aquí al poble. Al poble el mossèn apunta que per la mort del rei nostre senyor Carles III celebrem un funeral i fins i tot dibuixar una corona. Vull dir, he volgut també, més enllà del que són les xifres, oferir alguns exemples amb la línia del que apuntaven els meus companys del que seria la microhistòria, la història més propera, la història aquella que potser ens pot arribar més a tots. I per mi, res més, agrair de nou l'interès que han tingut des de l'Ajuntament en divulgar la seva història, animar-los a continuar fent i esperant que altres viles, altres localitats catalanes tinguin el mateix interès que tenen en recuperar el que ha sigut el seu passat per conèixer millor el seu present. Gràcies. Doncs moltes gràcies a tots tres per les vostres intervencions. Ara tocaria que parleu vosaltres, si teniu alguna pregunta a fer a qualsevol dels tres doctors. Ningú? Jo en tinc una, que m'han passat. Diu, a partir d'aquest estudi, quines línies de recerca creieu que s'haurien de potenciar? D'entrada, jo crec que hi ha dos línies molt interessants. Jo crec que aquest treball apunta, està molt ben formulada la pregunta, però jo crec que aquest treball simplement el que vol ser és una petita pedra en tot aquest món de la demografia, que és un món que té un recorregut molt llarg, ho han apuntat els meus companys,
espero que no hagin de passar 60 anys per trobar coses com les que estem parlant ara. Jo crec que hi ha dues línies molt clares a portar a terme i les dues apuntades per ells. La primera, com deia el doctor Gual, seria tota aquesta documentació que hi ha, que llàstima que no és completa i que falten coses, seria fer una reconstrucció de famílies. Jo crec que el pas següent és fer una reconstrucció, sobretot aquestes famílies que hem vist aquí, aquests cognoms que a més vas pel poble i els veus, perquè hi ha carrers del poble que són aquests. Llavors jo crec que ara el que caldria és tornar aquesta documentació a partir d'aquest treball, a partir d'aquest buidatge, d'aquest llistat, i fer la reconstrucció de famílies. I aquí sí que podem trobar coses que jo he vist apuntades, per exemple, com deia el doctor Gual, les edats de matrimoni, si s'han tornat a casar, apunto jo també el número de fills per matrimoni, totes aquestes coses que són força interessants. També les feines, la majoria de la gent del poble es dedica, almenys a la documentació apareixen com pagesos, però et trobes algun artesà, molt pocs, et trobes un metge, et trobes el mossèn. Clar, tot això se't queda una mica les ganes de saber més, de veure, dius, bueno, i cap a on anava això, no? Quants eren pagesos, qui eren els que, i això en el llibre anterior també s'apuntava, quins eren els cognoms, quines eren les famílies que controlaven el poble, o sigui, tot això està com mostrat, però ara caldria investigar-ho, això per una banda. I l'altra línia, l'apuntava també el doctor Masdeu, seria anar de 1830 fins a l'actualitat i en aquest sentit també egoistament apareixerien familiars i trobarien cognoms ja de tots els que estem aquí i que també complementarien el treball fet fins ara. Molt bé, doncs moltes gràcies. S'anima algú a fer una pregunta? O dues? O tres? Una per cada un. Bé, sembla que no. Agrair la vostra assistència, agrair, evidentment, la vostra presentació i, per acabar, només recordar-vos, perquè estem en època Covid i consignes Covid, que si algú està interessat en la compra del llibre ha de sortir per allà on hem entrat i en cas que no sigui el cas, doncs ara us obren la porta i sortirem per aquí a mà dret, esquerra vostra, estem al revés, allà. I res més, moltes gràcies i fins la propera.